Mira que cute. Ja. Hem deixat el cotxe allà. I Ara va la Dakar. BlaBlaCar Fins a cap a... Perpinyán. No deixa parlar, no deixa parlar. Les 9 de la puta nit i seguim al puto mateix lloc encara. Estem tiradíssims a Orange i ara estem intentant tornar a Avinyón perquè allà surt un bus a les 10:30 de la nit a Lyon i és la nostra única opció ara mateix. 23 and 25. Yeah. Okay. No m'ho puc creure, xaval. Ai, estàvem en la mierda, loco. Ens ha ressuscitat aquell cotxe. Pots explicar una mica? Bàsicament pensava que havia comprat el bitllet de Lyon a París amb l'altre bus i resulta que no. I ens hem fotut fora i ja pensàvem que ens quedaríem aquí tota la nit i es veu que el bus que havíem perdut encara no ha arribat. Pues ens estem dirigint I su banda sonora. cap al centre de París. ¿Cómo? Visitarem una mica lo básico. Perquè som unes bàsiques. Tot i que jo ja ho he visitat, el vaig de portar ell perquè és nou a la ciutat. I ho vol ell, a mi m'és igual. Mira vida. Mira vida m'és igual. Jope, Si cau ara un tren del cel. un tren. Seria bastant guai. Complicat, És una manera guai de morir, no? Cau un tren del cel. Bueno, És més probable que caigui un avió del cel. jo vull un tren. El panquion, La xocolata. comparant. Pots parlar o no? No, algunes paraules? Molt bé. No hem trobat encara lloc on dormir. Estem aquí al mig de Brussel·les i estem en un bar que hem quedat amb uns quants tios random per prendre una birra i a veure què passa. Estamos buscando por dónde dormir. És complicat. Aquesta nit és d'orilla, és l'última. Ara. Night, man. Tonight's the night. Nice night. Tonight we see Albert Helms in the house. Oh yeah. Oh, yeah. In the house. Yeah. Hem esperat bastant de temps per 2 hores, en plan 3 mesos. So hype, man. 3 months, 7 travel days, just to see him 2 hours. Oh my god. Crec que valdrà la pena. No sé. Now North American. Crec fer una pena, tio.
Me comió la boca. Don't forget my love. ¿Tú qué? ¿Tú qué? ¿Tú qué? ¿Dices qué? Don't forget my love. Don't forget my love. Deep down low, deep down low, deep down low. Pues... Són les 11 más o menos i ens Són les estem 11:24 de la nit, estem anant de això. estem enllanant el Dome Music Festival. Sí, festival bastant dels collons. Dome Music... Dome... Dome Music, ja està. Music Dome. Heren, fijne avond. Het was leuk jullie gekend te hebben. Misschien tot de volgende keer en anders weet ik niet wat. Hola, ¿cómo está? Muy bien. Ah, ja. Yeah. Awesome. Sorprende la festa. En corrent, com no? 4 quilòmetres, tranquilos. Nunca quise llorar, es lo malo, pocos aquí están. Es lo bueno, muchos se acercarán. Y dime, ¿qué es la lealtad? Y dime, ¿dónde está esa mitad? Fill de puta, no. Estem a un pas entre Alemanya i Holanda. Estem a la frontera. Està aquí. Mira, És la ombra. la ombra. Jo estic a Alemanya i tu estàs a Holanda. Holanda, Alemanya. Holanda, Hòstia, que lluny estàs, tio. Holanda. Uah. A veure si visito... això és Alemanya, no? A veure si visito Holanda, tio. I dius què? Ens hem quedat atrapats a l'ascensor en directe? Doncs anirem a pujar un edifici que hem vist. hem de baixar en construcció. Exacte. Aquí estem davant de l'edifici. En teoria podem entrar aquí. Soñaba con el camino que nadie me podía parar. Soñaba con el camino y me tuve que yo resbalar. Soñaba con el camino y en el camino yo tropezar. Soñaba con el camino pero lo podré yo lograr. Je t'emmerde, je vous des milliards ici, toi, et je nique vos putains de merde, et jamais vous allez survivre, ça oh. Dit ici. Aquí l'ha clavat. Entendez-vous? Blanc, tio. A pica, Know you gotta go, get used to your body making me feel this way. So am I, see that was, don't wanna lose you to someone else. I know you gotta go, get used to I dius què? Ha fet cuec. Ha fet cuec. Aquí estem xilint. Sap. Així, Mira que xil. Xilíssim. Aquí, mira. Eu. I dius què?